en nom del CB Valls i l'AE Claret i com a representants d'ambdues entitats esportives de la ciutat de Valls, volem exposar que els nostres clubs han fet un gran esforç per fer de les nostres instal·lacions uns espais segurs, adaptats a les normatives establertes i en els quals apliquem escrupolosament totes les mesures sanitàries, fins i tot invertint recursos econòmics i humans a càrrec de les nostres entitats. Els nostres tècnics i tècniques, esportistes, i ens atrevim a dir que fins i tot aficionats, han demostrat sobradament la seva responsabilitat, compromís amb la seguretat i màxima sensibilitat davant de la pandèmia. Els nostres pavellons són, com a mínim, igual de segurs que altres espais que sí que es mantenen oberts. L'Associació Esportiva Claret i el Club Bàsquet Valls volem ser escoltats, al costat de la resta de tots els clubs de Catalunya. I volem poder explicar que l'esport és cultura, que són valors i és salut. L'esport professional sí, però esport base no? Quin criteri és aquest? Escoles, cinemes, teatre, restauració, comerç, futbol... Amb aquesta pandèmia és clar que tots ho passem malament i patim restriccions. D'això en som ben conscients. Però perquè quan les restriccions s'aixequin o es suavitzen, per què la resta de sectors es mantenen inamovibles per a nosaltres? Demanem que els nostres nens i nenes puguin fer esport. Volem que els nostres socis i aficionats puguin tornar als nostres pavellons. En tots els casos i sense cap mena de dubte, amb les màximes mesures de seguretat. L'esport català pateix, l'esport català formatiu pateix encara més i el bàsquet català no professional agonitza. Bé, nosaltres el que volíem avui era reivindicar que l'esport ha de ser essencial, l'esport és salut, l'esport és necessari, els nostres jugadors de base, els nostres jugadors més grans ho necessiten, ho necessitem tots i per això volíem l'ajuda de tots els nostres d'avui perquè vinguessin a recolzar-nos. No entenem el per què no es poden deixar entrenar a bàsquet complint totes les mesures. Pensem que tots els clubs han fet una inversió econòmica, dinàmica i personal amb tots els membres de la Junta involucrats dintre dels clubs que entenem que tot això s'ha de reivindicar i creiem que, ostres, ens hem adaptat a totes les necessitats en tot moment i el que no pot ser és que ara d'avui per demà ens tanquin d'aquesta manera. No ho entenem.